Hola, som la Rosa i l'Abel. Us volem presentar el quadern Ortofàcil de tercer. L'objectiu d'Ortofàcil 3 és treballar l'ortografia catalana de tercer de primària. Al quadern Ortofàcil, els alumnes treballen en paper de manera evolutiva i deductiva. A més, el quadern Ortofàcil gaudeix d'un suport de recursos digitals per l'aula. Tindreu accés directe des del vostre ordinador. Cada docent té el seu entorn, que podrà accedir-hi amb el seu codi individual. Us presentem les eines digitals d'aquest quadern. Ara accedim al llibre digital de tercer. El primer recurs que trobarem és el quadern digitalitzat i el seu solucionari. El segon recurs són els audiodictats. I el darrer recurs és exclusiu per docència. Estem parlant del quadre competencial i dels indicadors operatius. Us fem un petit resum. Per fer treballs d'aula, a la pissarra digital hi trobarem els quaderns pàgina per pàgina digitalitzats i el seu solucionari. L'altre recurs són els audiodictats. Aquí l'alumne llegeix, prepara i corregeix els dictats. Per un costat, el dictat anirà fent les corresponents pauses perquè l'alumne pugui treballar i després es repeteix de manera seguida perquè l'alumne pugui fer les correccions. El recurs exclusiu per docència són el quadre competencial. Aquest el podeu treballar de dues maneres. Per un costat és un PDF editable, cosa que es quedarà dintre del vostre entorn, amb el vostre codi individual hi podreu accedir, i si no, és un PDF imprimible. Som conscients que és un quadern de 48 pàgines, no és pas un llibre de text, però l'editorial considera oportú donar les màximes eines i per aquest motiu hem decidit afegir-hi els indicadors operatius unitat per unitat. Creiem que Ortofàcil és una excel·lent eina per treballar l'ortografia catalana de manera individual, evolutiva, en paper i de manera grupal a la pissarra digital. Gràcies. Gràcies.